Aquesta tarda de pluja del pintor Santiago Rusiñol és una de les obres més cotitzades d'aquesta pinacoteca. Tant Rusiñol com Casas van fer un viatge amb carro molt conegut per la zona nord, en aquesta part de la Catalunya rural. Quan ells eren joves, els germans Vayreda eren grans referents, aquesta manera melancòlica i aquesta part grisa d'aquest paisatge, en el cas d'una tarda de pluja, té certa correlació amb aquestes novel·les de finals de segle, com ara Pilar Prim, en el cas català, o, per exemple, La Regenta, en el cas espanyol, aquestes dones atrapades en l'interior d'aquestes masies, amb aquesta cortina de llum que simbòlicament també l'està contenint entre les parets de la llar i l'exterior. Rusiñol té aquestes grans entrades d'aquest terra que ocupa tant de part de la tela, amb aquesta sensació de profunditat. Després d'aquest viatge amb carro, del qual en va sortir moltíssima obra coneguda d'aquest període de finals dels anys 80 del segle XIX, van fer una exposició a la Sala Parés i després, tant l'un com l'altre, li van fer donació a Víctor Balaguer d'obra seva que respon a aquesta experiència del viatge plegats en carro, copsant amb tot aquest treball atmosfèric que després a París, amb els grisos, continuaran desenvolupant de la Catalunya rural del moment.